El reportatge del cap de setmana avui fa una mirada enrere de 25 anys cap als Jocs Olímpics del 92 i més concretament cap a l'esport que es feia a les presons. En aquest sentit, també a partir d'aquell moment hi va haver un abans i un després. Rati, cosí germà del Kobe, a les miniolimpíades que es van organitzar el 1992 al centre penitenciari Quatre Camins. Una mascota dissenyada pels propis interns. Al pavelló del centre encara s'hi conserva la pintura dels pictogrames olímpics que van decorar també aquells interns al 92. Vam intentar contagiar l'esperit olímpic que s'estava vivint a Barcelona, portar-lo dintre de la presó. Vam parar la presó o el centre per organitzar els jocs. Des del concurs de cartells, del concurs de mascotes, des de la sala, des de l'escola, van impulsar moltes activitats també. I tots els interns, o sigui, van deixar d'anar a treballar, van fer activitat física tots els dies, de totes les disciplines. Fa 25 anys, la Cèlia era l'única tècnica esportiva de serveis penitenciaris a tot Catalunya. Actualment, n'hi ha una trentena. L'esport ha passat de ser una activitat puntual i minoritària a convertir-se en part del dia a dia dels interns i en eina essencial per treballar-ne la socialització i posterior reinserció. A les presons catalanes, un 50% dels presos fa diàriament activitat física. Ara l'esport és una part molt, molt més important, que llavors era una mica els inicis, no, de tot. L'esport forma part del dia a dia de la presó com qualsevol altra activitat de tractament. Estoy trabajando de ordenanzas aquí en el polideportivo y practico deporte pues una manera de salud, de bienestar y de evadirte de muchos problemas. Por medio de deporte tú te relacionas, conoces a una persona, conoces a otra y vas interactuando día a día con ellos. Y si tienes una piña buena y gente que son sanas de mente y todo esto, pues te ayuda un poco más a superarte y a seguir luchando. Que yo, por ejemplo, antes era un noi molt impulsiu i gràcies a l'esport, a l'educació de l'esport, el que és amb els monitors també t'ajuden a relaxar-te bastant perquè si no vas per molt mal camí. No estoy en el patio comiéndome la cabeza de los problemas, de que quiero salir, de que mi familia, mi novia y todo, ¿sabes? Estoy mejor, ¿sabes? Conmigo mismo, duermo mejor, como mejor. Els beneficia primer pel dia a dia pues, intentar suportar i portar millor el que és la vida sense llibertat. I després, sobretot, un cop de cara a l'exterior, totes les activitats que es fan amb entitats de fora que venen aquí i quan surten a fora a fer activitats esportives, doncs a veure que realment hi ha una realitat que és l'esportiva, la que ve vinculada amb la salut i amb uns hàbits correctes, doncs que molts d'ells la descobreixen per primera vegada. Serveis Penitenciaris organitza unes 1.500 sortides programades a l'any, un 15% de caràcter esportiu. Formen part del programa de preparació per a la vida en llibertat. Es un día que lo pasamos genial y nos preparan cómo comunicar con la gente, porque ten en cuenta que uno lleva 5 años ahí dentro y ha perdido muchas cosas, quieras o no, ha perdido muchas cosas. Y al salir de golpe a la calle, pues sales si te quedas en shock. Una presó, veus el mateix, olores el mateix, sents els mateixos sorolls. Clar, estem parlant d'interns que a vegades han trigat doncs, 5-6 anys a fer la primera sortida. Amb 5-6 anys, els que estem al carrer no som conscients dels canvis físics que es produeixen i a nivell de medi ambient. Per això, aquestes sortides ajuden a normalitzar aquestes actituds i a preparar per la vida en llibertat. No funciona bien que nos dejen, que nos vayan preparando para poder el día que salgamos, que no llevemos toda la vida en prisión y el día que salgamos no seamos unos bichos. Juan Carlos Gervás porta 22 dels últims 25 anys a la presó. Ja estava pres durant els Jocs Olímpics de Barcelona. Lo que me ha dado un poquito a que me medio mantenga, tengo ahora de edad 45 años, es haber hecho un deporte aquí dentro. Ha cambiado porque antes la gente, pues sí, era otro tipo, era más prisión. Nos dan más facilidad que tengamos para poder ejercer, canalizar toda nuestra mala vibración en el tema deportivo. L'evolució ha estat paral·lela al que pot haver estat el creixement esportiu des de Barcelona 92, no? Fins al punt que aquest any, el de l'homenatge als Jocs del 92, entre els 19.000 participants a la Marató de Barcelona, hi havia 6 interns de 4 camins. Impensable fa 25 anys.